Es nota que ja estem en Nadal i nosaltres vam assistir a l'encesa de les llums de la plaça Major amb el nou arbre il·lumínic que il·luminarà totes les nits de Nadal del nostre municipi. Les encarregades, les falleres majors infantils i també l'associació de Riba Actua. Inauguraré el árbol de Navidad. Bueno, es la primera vez que se hace. ¿Estáis contentas? Sí. ¿Y sabéis ya lo que tenéis que hacer? Sí. Actuar. Tenéis que decir, apretar el botón. Apretar el botón. Bueno, ¿qué os parece que ya casi estemos en Navidad? Bien. ¿Qué es lo que más os gusta de la Navidad? Los regalos y que vienen los Reyes Magos. Los regalos y que vienen los Reyes Magos y estar con los amigos. Lo mismo, los regalos y que vienen los Reyes Magos. Per a tot el món que ha posat il·lusió, per a que avui tinguem un acte un poquetet especial, que és arrencar les festes nadalenques. D'estes festes sols deixem de l'Ajuntament que tingueu salut, que ho passeu bé en família, que sapieu que les nostres tradicions són molt importants per a viure, que som poble i som ciutat, que som de tot un poquetet i que tots tenen que combinar per a gaudir, passar-se-ho bé en aquestes festes. També vull fer un cridar a aquella gent que per circumstàncies especials està fora d'Espanya, o fora de València, o fora de Riba-roja, i que volem que s'acompanyen en nostres famílies, i que esperem i estem segurs que vindran a passar les festes nadalenques amb nosaltres. A tots ells i a totes elles, gràcies per segurament estar amb nosaltres. També a l'IDIF, que sempre s'acompanyen, que estan per ací, posant un poquet la seva part per aquí que ve. Avui el que intentem és crear un món màgic, un món d'il·lusió, un món on la gent es conega per ser gent, per ser poble, i que tots disfrutem de les nostres famílies, dels nostres amics, del nostre entorn. Encender la luz. El árbol, la llum del árbol. Bueno, Enrique, ¿te fa il·lusió? Sí, Per què? ilusió, tía, y feliz. I també tens ganes de que arribi el Nadal? Claro, ganes, de tot, A veure, què és el que més t'agrada del Nadal? de tot, Rayo, de tot, amigo, de tot. Y a ti qué es lo que más te gusta de la Navidad? Solo me gusta wifi gratis, ¿Por qué? porque no me alegra nada. No te alegra nada la Navidad, pero vas a encender el árbol. ¡Ah, qué emocionante! Bones festes a tots i a totes. Esto dona un ambient que ens acosta més al Nadal i crec que ha sigut de gran idea felicitar l'Ajuntament perquè dona una calidesa molt gran a la plaça i crec que és una manera molt pròxima i que fa poble i que s'acostem tots a viure aquesta gran festa del Nadal. Com s'està preparant ja l'església per a aquestes fetges? Pues imagina't, a tope, és una gran festa per a nosaltres, representació del Belén, festivals, la vigília de la Immaculada i el Belén també que tenim a la parròquia que beneirem el dia de la Immaculada i per suposo la missa de Nochebuena i del dia de Nadal. Jo crec que és un Nadal màgic i que avui hem intentat fer un arranc de Nadal per a que la gent disfrute en el seu poble, en la seva família, en els seus amics, en aquells que he dit abans que estan pel món i que segurament vindran per a passar aquestes festes. I vull agrair el treball de tots, de les bunyoleres, de turisme i patrimoni, de comerç també, perquè tenim un això nadalenc. Hauria també, crec que m'han dit que el mercat municipal, collons, que no m'eixia. I la veritat és que molt bé. La veritat és que molt content. Jo invito a tot el poble a que mire tot el programa que hem fet nadalenc, que finalitza després de Reixos, que crec que és molt potent i sobretot és per a que la gent s'ho passi bé i per a que molta gent de fora vingui al poble a visitar-nos i a veure este magnífic arbre, el nostre castell, els nostres Belens, en definitiva de gaudir de Riba-roja de Túria.